Benvinguts al que la Bíblia ens diu. Us parlem amb molt de gust, en Jordi Abad i en Ferran Sabater, amb l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez. Què tal, Ferran? Com estàs avui? Doncs disposat a seguir conversant amb tu i aprofundint en aquests temes i veure el que la Bíblia ens diu, ens aporta sobre aquestes qüestions. Fins ara hem avançat bastant amb l'anàlisi del tema que venim estudiant amb aquesta sèrie de programes del que la Bíblia ens diu, dedicats al patiment, i avui seguirem furgant, buscant, intentant profunditzar en el concepte que vàrem descobrir en l'anterior programa, a veure si ens ajuda a trobar aquest altre aspecte esperançador del patiment i les angoixes per les que ens toca passar. Anem a introduir la reflexió d'avui amb un text que es troba al llibre d'Hebreus, el capítol 11, el verset 27. Hebreus 11, Hebreus 11. És el dels herois de la fe, no? Sí, precisament. L'apòstol Pau està escrivint als creients hebreus una epístola, una carta, i arriba un moment en què, parlant-los de la fe, fa un repàs de gent que va tindre aquesta fe. I m'interessa esmentar el verset 27, en el que parla de Moisès i la seva decisió. Vinga, diu, per la fe va abandonar l'Egipte sense témer el furor del rei, perquè va ser constant en allò que no veia, com si ho anés veient. És interessant, perquè la definició de fe al llibre d'Hebreus sempre és un desafiament. El capítol 11, com hem dit, el dedica Pau a desenvolupar el concepte de fe i esmenta experiències de gent que la va exercir en la seva vida. Fixem-nos com comença l'argumentació de l'apòstol Pau en el verset 1. Si diu, la fe és una garantia segura d'allò que s'espera, una prova de realitats que no es veuen. Aviam, la pregunta seria com podem estar convençuts del que no veiem. Amb tot i això, exactament el que il·lustra Moisès, que es va sostenir com veient a l'invisible. Clar, això pot ser molta imaginació o molta confiança. És encara més provocador comprendre que som cridats nosaltres a veure l'invisible, no només quan els temps són bons, sinó també quan especialment van malament. Sí. Se'ns invita a caminar veient l'invisible. Aviam, els que ens agrada, doncs, les excursions, caminar per la muntanya, ho fem molt més agradablement quan som guiats per una persona que coneix el camí, que ja ha fet el camí anteriorment. Doncs jo crec que això és el que pot succeir també en la nostra vida quotidiana. Si nosaltres tenim un guia, doncs caminem més tranquils, més confiadament. El que passa que normalment ens dediquem a tindre guies visibles, que poden ser, doncs, esportistes d'èlit, cantants, gent exitosa en els negocis, polítics que saben parlar molt bé, ens deixem guiar per aquest tipus de personatges que ens són visibles als sentits, no? A la vista, a l'oïda, però se'ns fa difícil de deixar-nos guiar per l'invisible. I això jo crec que és una cosa que requereix, doncs, un entrenament. Ens tenim que entrenar a saber caminar sense veure físicament a l'invisible, al Senyor, però d'alguna manera, doncs, tenint algunes orientacions que ell ens ha deixat per escrit en la Bíblia. En el programa anterior estàvem dient que una cosa és lo raonat i una altra lo raonable, que no és el mateix. Poder, aquí podríem aplicar una altra frase que diu, nosaltres seguim amb algú invisible, però tanmateix sentible.
no sé si sentible és una paraula aprovada pel Pompeu Fabra, però que sí que podem sentir. Una cosa és veure i una altra és sentir. Sí, sí. A dins teu, tu tens la certesa de quelcom, però no ho veus. Sí. Aviam, és cert el que tu dius. De tota manera, els sentiments també a vegades pues, poden ser enganyosos. Jo crec que veiem l'invisible a través de la nostra experiència diària, personal, quan al dematí ens aixequem i diem, pues, Senyor, amb les vostres mans poso la meva feina, la meva família, els meus plans, i d'alguna manera pues, sentim que som guiats, no?, per l'invisible, i això va afirmant la nostra confiança en l'invisible. Tanmateix, amb la nostra experiència de relació amb l'invisible, a vegades ens passa allò que ens passa amb les relacions humanes, que sentim una mica el xantatge emocional. Hi ha aquella persona o el nostre fill que a vegades ens diu «És que si m'estimes, és que si m'estimessis faries això per mi». I a vegades, en fi, aquestes argumentacions les podríem encasillar dins del perfil d'un maltractador, no? Però sí. Algunes vegades tractem a Déu malament, o sigui, com si... Sí. Com si fos la seva obligació fer el que nosaltres volem. I hi han dos arguments que sovint ens fan dubtar de la bondat de Déu. Un és el desig de quelcom, que Déu faci quelcom que nosaltres pensem que és bo. Mira, Senyor, jo crec que això és bo, així que ho tens que fer, malgrat m'estiguis enviant una cosa diferent. I l'altre, si quelcom es veu bo o que ens senta bé a nosaltres, llavors, si sona bé o si té bon gust, diem, llavors és bo. Així que si Déu no ens ho dona, ens enfadem. I a vegades això també pot estorbar la nostra perspectiva o la nostra relació amb Déu. Jo m'havia apuntat una nota que diu: quan la nostra experiència personal no coincideix amb el que creiem, doncs aleshores es produeix aquesta situació de la nostra experiència personal és la que és i les nostres creences, a vegades, de religioses, ens parlen de benestar i quan la nostra experiència personal no s'ajusta amb les nostres idees religioses, aleshores entrem en contradiccions, no? En contradiccions que ens fan això, dubtar de l'invisible, i inclús doncs, ens arribem a revoltar, a revoltar en contra de, diguem-ne, de les creences religioses, perquè ens adonem de que el que ens està passant no concorda amb la idea religiosa que nosaltres ens havíem transmès o que nosaltres ens havíem format. Hi ha un pensament que el desenvoluparem més en uns programes que vindran després, però que ens serveix per començar a introduir aquests programes. Déu, d'alguna manera, es va donar a si mateix venint a morir per nosaltres mitjançant Jesús. Llavors, si Déu ens va donar tot el que ens podia donar, tot, en fi, una cosa enorme, com pot ser que pensem que una vegada que ha pagat el rescat per rescatar-nos, ens deixi abandonats en meitat del mar? O sigui, no té sentit enviar un barco de salvament i quan està el barco de salvament allà, que no ens agafi i ens deixi enmig del mar. Sí, per això, per dir-ho així, són punts de vista, perspectives que ens assalten enmig de les dificultats. Però
No sé si has llegit a Romans, als Romans, el capítol 8 i el verset 28, on l'apòstol Pau expressa una seguretat quan diu: estem segurs que Déu tot ho encamina per al bé d'aquells que l'estimen. I després, en el mateix capítol 8, el verset 31, diu: si Déu és a favor nostre, qui se'ns posarà en contra? Això són, per dir-ho així, les píndoles, podríem dir, d'esperança, no?, que podríem i tindríem que engolir quan ens trobem en situacions difícils. Jo recordo, si em permets, quan érem petits, que el meu pare ens donava, als meus germans i a mi, l'oli de fetge de bacallà a l'hivern. Comprava una ampolla de l'oli de fetge de bacallà que té un gust molt desagradable. Horrible. Pues ens donava una cullerada a cada un d'oli de fetge de bacallà i aleshores tenia preparat una oliva o dos que ens donava a continuació per, d'alguna manera, pues, treure'ns el gust, no?, d'aquell producte, d'aquell reforçant. Doncs jo crec que això que acabo de llegir de Romans 8 són això, píndoles de bon gust, de bon gust espiritual, religiós, que si bé hi han proves, hi han dificultats, però si estem segurs que Déu tot ho encamina per al bé d'aquells que l'estimen, doncs ja, per dir-ho així, s'aguanta diferent. O si Déu és a favor nostre, qui se'ns posarà en contra? Quan en el mig de les dificultats ens venen a la ment aquestes afirmacions, doncs això és com una mica d'endolciment, a la situació que estem passant, que estem visquent. Deixa'm afegir el verset 32. Diu: aquell qui no aplanya el seu propi fill, sinó que ho va oferir per tots nosaltres, com podem imaginar que no ens ho regali tot juntament amb ell? Sí, però és que succeeix que la cultura postmoderna té uns ideals que és el ara i aquí. O sigui, ho volem tot al moment i al davant nostre, i les coses no són sempre així, encara que ho vulguem, ho desitgem, però la realitat en un món que recordem que està controlat en gran mesura pel diable, doncs les condicions que existeixen són aquestes i que ens afecten a nosaltres també. I això que dius ens porta a una altra reflexió, que és com podem fer que la bondat de Déu tingui més importància per nosaltres que els nostres dubtes. Doncs... Clar, perquè això requereix una experiència amb Déu, una relació. Sí. Aviam, hi ha actituds diferents. O sigui, hi ha persones que fan com els animalets, que es llepen les ferides, és a dir, procuren posar el seu propi remei en les seves pròpies ferides. Però hi ha d'altres persones que busquen remei, fan la seva part per intentar resoldre, però busquen remei en, podríem dir, en els especialistes, i en aquest cas, des del punt de vista religiós, amb Jesús, amb Déu. Si jo em vull fer una casa, doncs, bueno, jo em tinc que bellugar, i inclús pues, a treballar com a manobra, però tinc que buscar un arquitecte i un constructor. Si jo estic malalt, jo em tinc que ajudar, tinc que posar la meva part, però buscaré l'ajut del personal sanitari, del metge o la metgessa,
de l'infermer o l'infermera. Doncs, des del punt de vista, podríem dir, religiós, igual jo tinc que tindre una actitud positiva, posada de la meva part, però sol·licitar, demanar l'ajut i la guia de Déu. I aleshores tindré opcions de sortir d'aquella situació i de sortir-ne més de pressa i amb menys seqüeles, que es diu des del punt de vista mèdic. O sigui, sense menys nafres de la situació en la qual he transitat, he passat. Pau esmenta un punt que és important. Ens diu, si Jesús va ressuscitar, nosaltres podem confiar en que també ressuscitarem. I si Jesús no va ressuscitar, llavors la nostra fe no té sentit. I poder aquí està un dels punts principals de la fe cristiana, la ressurrecció de Jesús. Perquè llavors tindrà la capacitat, el poder de fer-nos ressuscitar nosaltres i donar-nos aquesta recompensa que esperem, que ens manté veient a l'invisible. Sí. Aquest és un punt crucial, perquè la ressurrecció, diguem que resol tot el problema de la impotència humana. Sí, la ressurrecció i la transformació que l'acompanya, doncs és el punt culminant, per dir-ho així, d'aquest... És el trànsit, també, el trànsit del regne de Satanàs al regne de Déu plenament, amb autenticitat. El regne de Satanàs, doncs, és el que coneixem, de mentida, patiment, angoixa, mancances, etc. Però el regne de Déu és un regne en plenitud per les seves criatures, que ell ha creat, que ell és el creador, i per tant que coneix quines són les seves necessitats d'aquestes criatures i d'alguna manera reconstruirà, no?, la imatge primitiva que tenia en crear els nostres pares Adam i Eva. Sí, sí, és així, és així. De fet, a veure, tot això ens planteja una altra pregunta. Per què esperem estar desesperats abans d'acudir a Déu? O sigui, és una pregunta una mica així retorçada, però clar, si nosaltres ens donem compte que hi ha una solució al nostre abast que ens pot ajudar, per què esperem anar pitjor per agafar aquesta solució? És com aquell que fuma, i diu, mira, que fumat matarà. I quan ja el metge li diu, escolti, que vostè s'està morint del càncer, diu, ah, doncs ara deixaré de fumar. Home. Aviam, això és el quid de la qüestió d'aquesta setmana, no? Veient a l'invisible. Té que ser aquest invisible, té que ser una realitat, no? Amb nosaltres. Per Abraham, per exemple, doncs, va escoltar la veu de Déu que li deia, doncs, vés-te'n de la teva ciutat, de la teva família, cap al lloc que jo et mostraré. I Abraham va actuar veient realment a l'invisible, encara que físicament no el veia. El que tu dius d'arribar a la desesperació, jo crec que està relacionat amb la nostra dificultat de veure a l'invisible. I com deia jo al principi, potser és la falta de costum. La falta de costum. Si tenim una bona relació amb Déu, una relació fluida, una relació amical, de confiança, doncs ens serà més fàcil que si només ens en recordem de Déu, com diu la dita popular,
ens en recordem de Santa Bàrbara quan trona, eh? És a dir, ens en recordem de Déu quan estem en la vall tenebrosa, no? Que era a la primera setmana que comentàvem, eh? Clar, quan estàs en la vall tenebrosa encara se't fa més difícil, més tèrbol de veure a Déu i de confiar en ell. Mira, hi ha unes paraules de l'apòstol Pere quan escriu la seva primera carta, al capítol 5, al verset del 6 al 7, el 6 i 7. 6 i 7, sí. Llegeix-los. Sí. Que això ens pot donar una mica més de llum. Els tenia apuntats. Diu, feu-vos humils, doncs, sota la mà poderosa de Déu, a fi que us exalti quan sigui el moment. Descarregueu damunt d'ell totes les vostres inquietuds perquè ell es preocupa de vosaltres. Mira com comença. Diu, feu-vos humils. Mm-hmm. És que això de fer-nos humils no ens agrada, no? No va amb nosaltres. Nosaltres hem de ser els triomfadors, els primers, els que ho sabem, els que... Fixem-nos en una conversa normal. Quan estem conversant en família o entre amics, un està dient una cosa i no acaba de dir-la quan l'altre diu, no, és que tu el que tens que fer, o jo el que penso... O sigui, sempre tractem d'estar per sobre, no? Mm-hmm. Evidentment, per apropar-se a Déu es necessita humilitat, eh? Es necessita humilitat i estar segurs, com diu la Bíblia, que ell existeix i que recompensa, eh? I que recompensa els que el busquen. Eh? Uh-huh. Humilitat personal, humilitat intel·lectual i creença de que Déu existeix i que està interessat en recompensar positivament a les persones que el busquen. Lo bo de tot això és que nosaltres no depositem la nostra preocupació en el buit, o sigui, en el no-res, sinó que la depositem en el nostre Pare Celestial, el qui promet resoldre-la, el qui ens diu que ens escolta, que està aquí, que ens té sobre la seva mà. Hi ha moltes coses que causen ansietat. Podria ser, jo què sé, la pressió del treball, la crítica innecessària, la sensació que no ens volem, que no ens volen o que no ens estimen, les preocupacions financeres, els problemes de salut, la impressió que no som prou bons per a Déu, el pensar que no som perdonats, i n'hi han encara altres. Però si tot això ho depositem en mans de Déu, no importa quines siguin les circumstàncies o la raó per la qual no tenim que preocupar-nos, és que a Déu li importen. Però clar, a Déu encara li importa allò suficient per intervenir quan s'acosta un divorci o ens sentim totalment inútils. I a vegades ens sembla que no. I la Bíblia diu que sí, que li importa. I li importa prou com per transformar qualsevol situació i treure'ns de l'entrebanc, no? del problema. Quan nosaltres preguem, normalment comencem amb la frase Pare Nostre. Evidentment hi ha diferents experiències, no? de les relacions paterno-filials, però normalment el record que la majoria tenim de la nostra relació amb el pare és positiva, eh? Doncs quan ens dirigim a Déu i diem Pare Nostre, d'alguna manera tindríem que creure'ns-ho, que interioritzar-ho, eh? I pensar, doncs igual que el nostre pare carnal, terrenal, doncs, es preocupava més o menys pels seus fills o la nostra mare, eh? Igualment, eh? Perquè Déu és pare i és mare, eh? Doncs això ens donaria, per dir-ho així, més confiança, més seguretat, eh? Però si és un pur formulisme, Pare Nostre,
aleshores no rebem el benefici d'aquesta confiança, d'aquesta seguretat en què Déu doncs, està interessat en nosaltres, en el nostre benestar i resoldre els problemes que ens afecten. Això ens obre un altre tema que no, en fi, no l'obrirem ara, és tema per un altre programa, que és el de la parla amb Déu. Quan orem, quan preguem, estem parlant amb Déu o estem recitant una formulació determinada, no? Bueno, doncs avui hem conclòs que la nostra fe sorgeix de l'evidència de les promeses de Déu, de les profecies complides, de l'evidència de la creació de Déu, de l'evidència de la seva providència i de la cura que Déu té per nosaltres amb la nostra història personal i col·lectiva, de l'evidència del seu amor per nosaltres mitjançant Jesús, que es va fer Déu es va fer carn i va estar entre nosaltres i va morir en el nostre lloc, de l'evidència de que amb la resurrecció de Crist ell té poder sobre el mal, el pecat, el patiment, la mort i ens pot dur amb ell. I per aquestes evidències, el creient bíblic veu lo invisible per fe. Així que fins aquí hem arribat avui i ho fem contents perquè hem descobert un argument que sí dona llum als temes del patiment humà, dona esperança i dona una solució definitiva i eterna al problema. No és una solució temporal, és eterna. La fe és veure les evidències i les revelacions profètiques de l'existència i la presència de Déu amb nosaltres. L'amor, per exemple, és materialment invisible, però és evident a la manifestació de la persona que ens estima. Si introduïm en la nostra vida diària aquest concepte, segur que ens ajudarà a travessar els problemes amb més confiança. Estimat oient, t'animes a fer-ho? No et perdis el proper programa. Seguirem esbrinant per trobar respostes. I et puc adelantar que en trobarem una que no falla mai. I el millor és que està al nostre abast en cada moment. Així que gràcies, Ferran, per la teva companyia. Igualment. T'esperem al proper programa i a tots vosaltres, a tots vostès també.